L'Ajuntament de Sabadell estalvia prop d'1 milió d'euros l'any per aplicar l'eficiència energètica al carrer i als edificis municipals. Aquest estalvi es produeix des del 2009. Milers de professors i alumnes s'han concentrat aquest dimecres a l'amfiteatre del Parc Catalunya en contra de les retallades en educació. Els 7 instituts de la ciutat convocats han reclamat una millor educació pública amb la lectura de diferents manifests. Un jove de 30 anys va morir la matinada de dilluns a la zona hermètica després d'una baralla. Els Mossos van detenir el mateix dia el presumpte autor de la mort a Barberà del Vallès. Dilluns és Sant Jordi i aquest any les parades estaran situades al passeig de la plaça Major. Allà es podrà aconseguir les assignatures de 23 autors. També es podran comprar llibres dels escriptors sabadellencs que han publicat aquest any. Ja s'han donat a conèixer els esportistes finalistes de la 59a Festa de l'Esport. Són Marc Gené, Gemma Van, Sandra Santanyes, Laura Balet, Judit Ignacio, Esther Núñez, Ashwin Wildeboer, Miquel Blanchard, María del Carmen García Godoy i Matilde Ortiz. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha mostrat la seva confiança en la materialització del conveni amb el govern català pel metro de Sabadell. Les obres, paralitzades per la Generalitat des de gener, amb l'objectiu de resoldre la recerca de finançament, es reprendrien, segons el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, a l'estiu, un cop s'enllesteixi la proposta de finançament. L'alcalde ha volgut destacar la intensa tasca que ha desenvolupat la comissió tècnica per tal de materialitzar el conveni. La comissió tècnica ha treballat de manera molt intensa i que personalment el conseller Recoder i jo mateix hem parlat en més d'una ocasió per veure com materialitzaven el conveni que permetrà el soterrament de la darrera part del ferrocarril al seu pas per Can Feu, però també en aquest cas per facilitar la urbanització de l'espai en superfície tant del passeig com de la plaça Espanya. El conveni amb la Generalitat ha de preveure el soterrament del metro al seu pas per Gràcia a Can Feu i ha d'incloure la urbanització en superfície dels espais del passeig de la plaça Major i plaça Espanya. Bustos confia que l'any 2015 es pugui inaugurar el metro, tal com s'havia establert en un principi. Espero que en les properes setmanes aquest conveni s'acceleri perquè el conseller també va anunciar que abans de l'estiu segurament el projecte o la proposta de finançament estaria ja enllestida i que per tant això permetria recuperar una mica el ritme de treball i accelerar-ho perquè el 2015, tal com ell ha anunciat, puguem inaugurar. L'alcalde ha destacat el compromís que està mostrant el govern en relació al projecte del metro, cosa que facilitarà que es compleixi amb el calendari pactat. Aquest dilluns es va celebrar la cloenda del cicle sobre la indústria organitzat pel Gremi de Fabricants de Sabadell. Artur Mas, president de la Generalitat, va ser l'encarregat de presidir l'acte, on també van participar l'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, i el conseller d'Empresa i Ocupació, Xavier Mena. La Fundació del Gremi de Fabricants de Sabadell ha dut a terme durant els darrers mesos un cicle anomenat La indústria garantia de progrés per buscar sortides que tornin a situar aquest sector a la ciutat i al país en un bon lloc, partint de la base que cal recuperar pes industrial. A la cloenda, el president de la Generalitat va assegurar que Catalunya no està lluny del bon camí. Segons Mas, el país està ben situat en tecnologies de la informació i la comunicació, en indústria alimentària, en energies verdes, en recerca i desenvolupament, en turisme i en indústria exportadora. Nosaltres tenim 6% del territori, un 16% de la població, un 19% de l'economia i gairebé un 30% del comerç exterior. I dintre d'aquest comerç exterior, doncs la vessant exportadora, que en aquest moment creix més que no pas les importacions, afortunadament, doncs representen el 27-28% de tota l'exportació del conjunt de l'estat espanyol. D'aquest cicle han sortit una 60ena de propostes que es van lliurar en persona al president de la Generalitat. Les propostes volen rellançar les polítiques industrials, potenciar la innovació, millorar la formació, construint aliances o adaptant les jornades laborals i els salaris als requeriments de l'empresa i a la productivitat, entre d'altres. A vegades, per retenir gent aquí, has d'invertir fora. Quan s'ha parlat d'invertir fora i de muntar coses a fora, sempre s'ha plantejat en la línia de la deslocalització. Però se li ha de donar una mica la volta en aquest argument, perquè no sempre muntar coses a fora va en detriment de les capacitats de localització aquí dintre.
No sempre és així. A vegades és al revés. El president també va voler remarcar que actualment els recursos econòmics són molt limitats. En aquest sentit, va aprofitar per assenyalar la necessitat que el país doni una resposta sobre el pacte fiscal. D'altra banda, Mas va dir que cal continuar amb les reformes perquè són necessàries i va justificar el rescat d'entitats bancàries. Finalment, el president va deixar constància que bona part de la sortida de la crisi haurà de venir també d'un canvi d'actituds, de posar el focus més en els deures i responsabilitats que en la reclamació dels drets. En qualsevol cas, doncs... L'Ajuntament de Sabadell estalvia prop d'1 milió d'euros l'any per aplicar l'eficiència energètica al carrer i als edificis municipals. Aquest estalvi es produeix des de l'any 2009. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, aquest divendres. Aquest estalvi també és en CO2. Des que s'aplica l'eficiència energètica s'ha reduït en 1,5 milió de quilos, que equival a retirar de la circulació 1.000 vehicles. Un dels objectius d'aquesta mesura és lluitar contra el canvi climàtic. Aquest estalvi també ha estat possible després de canviar les llums dels semàfors per LEDs. A això s'ha de sumar les obres de la recollida pneumàtica, un sistema que permetrà estalviar 300.000 euros l'any. Milers de professors i alumnes s'han concentrat aquest dimecres al matí a l'amfiteatre del Parc Catalunya de Sabadell en contra de les retallades en educació. Els 7 instituts de la ciutat convocats han reclamat una millor educació pública amb la lectura de diferents manifests. Les decisions sobre les retallades han estat preses per uns governants i uns polítics a qui per edat ni tan sols hem tingut l'oportunitat de triar democràticament. Ens convertim així en espectadors impotents d'una situació sobre la qual no ens deixen decidir. Hem fet prou per perseguir el grau fiscal? Cal de debò la despesa militar que s'està fent? Les pensions vitalícies i prebendes dels alts càrrecs no es poden retallar? Cal donar concerts econòmics a les escoles privades amb una ideologia com la de l'Opus? Els centres compten amb un 30% menys de pressupost. S'han aturat les noves construccions, s'ha reduït la plantilla de personal docent i pas, i s'han reduït les substitucions per baixa. S'han disminuït les ajudes als alumnes. A la protesta, els representants dels centres han demanat que es retalli en àmbits com el militar o l'església i no en educació. Els instituts Ferran Casablanques i Joan Oliver viuen així les retallades de la Generalitat. La situació és que significa que estem parlant d'un 25%, entre un 20 i un 25% menys de pressupost, i això, clar, si alhora també van augmentant els impostos, van augmentant les taxes, els preus de les principals fonts de consum, doncs clar, és una contradicció, és un peix que es mossega la cua. Si tens més recursos que tenies i en canvi el cost de la vida normal, els aspectes quotidians d'un centre van augmentant, doncs això xoca frontalment. Nosaltres no estem en una situació tan greu, però aquest any, que el pressupost serà el mateix de l'any passat, el que ens han dit, si no hi ha més retallada, doncs els números no comencen a sortir ja. O sigui, nosaltres teníem un remanent, que és el que ens permet aquest any passar més o menys, però clar, això se va allargant cada vegada menys i els gastos són més. Aquesta protesta arriba després que el govern de Mariano Rajoy hagi anunciat noves retallades en educació, com per exemple que les aules hauran d'acollir un 20% d'alumnes més o que els professors hauran de fer més hores. Les protestes s'han repetit a altres punts del Vallès Occidental, com Sant Quirze o Terrassa. Aquest dimecres s'han derrocat una de les 21 torres elèctriques de mitja tensió que es pretenen retirar al barri de Can Gambús. Endesa ha invertit 1,3 milions d'euros en millorar la xarxa elèctrica de la zona. La retirada de la penúltima torre s'ha convertit en un acte simbòlic per a mostrar el compromís d'Endesa de millorar la xarxa elèctrica. L'objectiu és millorar la qualitat del servei i dignificar el paisatge urbà de Sabadell. El director de la divisió de distribució d'Endesa a la Catalunya Oriental, Francisco Vizcaíno, ha volgut destacar la millora del servei que suposarà aquesta renovació tecnològica que estan duent a terme. Uns treballs que amb una inversió d'1 milió d'euros s'han anat desenvolupant durant diversos anys i han permès posar 5 noves línies de mitja tensió, a la tensió de 25 kV, i a més millorar la xarxa fent una renovació tecnològica profunda de tota aquesta zona.
La retirada de la línia de mitja tensió a Can Gambús ja és, per tant, una realitat, que es va iniciar amb la instal·lació de 5 línies elèctriques subterrànies de 3 quilòmetres de llarg i que acaba amb l'enderrocament de 21 torres metàl·liques i 2.480 metres de línia aèria de mitja tensió. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha destacat la important tasca que ha desenvolupat Endesa al barri de Can Gambús. I per tant, com a alcalde, estic reconegut i agraït que sempre han atès les nostres indicacions i és evident que per nosaltres com a ciutat ens satisfà que FEX Endesa la tingui també com prioritat d'inversió. Els esforços començats fa 10 anys per retirar torres elèctriques ja obsoletes han arribat així a la seva fi, amb l'eliminació de gairebé totes les torres del barri. Un jove de 30 anys i nacionalitat espanyola va morir la matinada de dilluns a Sabadell després d'una baralla. Els Mossos van detenir el mateix dia el presumpte autor de la mort a Barberà del Vallès. Segons la policia, hi hauria una altra persona ferida que ja ha estat donada d'alta a l'Hospital Taulí. Segons alguns testimonis, la baralla hauria començat a la discoteca Bachata Club de la zona hermètica, situada al carrer Joanot Martorell. El detingut hauria apunyalat la víctima, que hauria arribat fins a l'establiment Burger King que hi ha a prop per demanar ajuda. Un dels treballadors de la benzinera que hi ha al costat explicava dilluns com havia viscut els fets. Segons ell, l'apunyalament s'hauria produït a la cantonada de la discoteca. Els propietaris dels bars del carrer Doctor Balari comentaven que havien sentit que un grup de nois s'havia barallat i que algú havia resultat ferit. Donat que el succés va passar de matinada, hi havia pocs testimonis. La Fira dels Amics de Mediavàlia es situarà al passeig de la plaça Major a causa de les obres de la recollida pneumàtica al centre. Els organitzadors de la fira, que se celebrarà del 18 al 20 de maig, s'han vist obligats a traslladar la ubicació, ja que per aquelles dates el mercat central estarà en obres. Davant d'això hi havia 3 opcions, no? Una era suprimir aquest any la celebració de Mediavàlia, l'altra era canviar les dates, però això és molt complicat perquè com que hi ha altres fires, llavors els periodistes que venen normalment es van guardant les dates i qualsevol cosa molt complicada, o simplement canviar d'ubicació. I és per això que aquest any al final s'ha de fer el passeig. El nou escenari no acaba de convèncer els organitzadors ni el seu recent estrenat president, Miquel Gomí. Creuen que el mercat central és l'espai més adequat per la fira de cara al futur, però de moment s'han hagut d'adaptar les característiques del passeig. Això ens ha obligat a ser una mica més selectius a l'hora de tirar les parades i que siguin més petites, perquè clar, per mantenir la mateixa oferta, si abans, jo què sé, venia una parada de 8 metres, doncs aquest any li hem dit que havien de ser de 4, etc. Però vaja, malgrat tot, penso que serà el públic no crec que es noti, en quant a l'oferta i tot, no. Els espectacles també s'han de fer més itinerants, més diferents, però bàsicament el que és el nucli essencial de Mediavàlia continua sent com sempre, com cada any. Malgrat alguns lleugers canvis, la tradicional fira, nascuda fa 15 anys a l'entorn de l'església de Sant Salvador, al barri de Covadonga, conservarà els seus trets distintius. Alguns d'aquests són els productes artesanals, la demostració d'oficis antics, el concurs de cuina medieval o les lluites. Els espectacles es continuaran fent, i ja et dic, potser abans eren més fixes i aquest any hauran de ser més itinerants amunt i avall, però les lluites medievals es faran perquè és un clàssic de tota la gent les trobaria a faltar, sempre hi ha les lluites medievals i les danses i el Bollywood i tot això es continuarà fent. I després alguns altres tipus d'espectacles, o sigui, ja et dic, jo penso que la diferència no es notarà massa. El públic en general que ha anat tots els anys no crec jo que noti massa, exceptuant el lloc, però l'oferta penso que serà la mateixa de cada any. L'organització es mostra esperançada de la resposta popular, ja que la fira està molt consolidada no només a la ciutat, sinó a bona part de la comarca. Això sí, tenen clar que l'any vinent Mediavàlia s'ha de celebrar novament al mercat. S'acosta Sant Jordi i Sabadell ja es prepara perquè ningú es quedi sense llibre o rosa. Com a novetat, aquest any les paradetes se situaran al passeig i a la plaça Doctor Robert, on des de les 9 del matí fins a les 9 del vespre els llibreters exposaran tant les novetats literàries com les obres més clàssiques. Als jardins d'Unim, com ja és tradició, s'oferiran diverses activitats adreçades sobretot als més menuts. Allà la jornada s'iniciarà amb la representació del conte teatralitzat Un món i un munt de dracs, de la mà de la companyia Tanaka Teatre, i acabarà també amb un espectacle teatral de la companyia Pentina el Gat anomenat Bufar i fer ampolles. A banda també, durant tot el matí instal·larem, que també és tradicional, un drac gegant en els jardins on s'explicaran també contes pels més petits, pels més menuts, nens de 2 a 6 anys.
i llavors ja passem a la jornada de tarda on les activitats es destinen a un públic més familiar i farem també diferents tallers. Enguany, les carpes se situaran aprofitant els espais lliures entorn l'Ajuntament i les obres dels ferrocarrils al centre. Així doncs, veiem en blau l'espai on es col·locaran les carpes dels llibreters, en taronja les de les entitats com escoles o partits polítics i en groc la tarima de drets civils i ciutadania on desenvoluparan les seves activitats. Confirmades tenim 11 entitats més que posaran parada en aquest sector de passeig plaça Doctor Robert. L'any passat van ser 33 finalment, aquest any són 44, les que estan confirmades a dia d'avui. Augmenten les parades i també els autors que vindran a presentar i signar les seves obres, ja que aquest any en seran 23, 5 més que l'any passat. Com tradicionalment fem les parades dels llibres, els nostres llibres, i fent també una convocatòria als autors de Sabadell que han editat llibres aquest any, que per cert, aquest any de moment en tenim ja 23 d'apuntats, perquè vinguin a signar els seus llibres. Aquest any serà a la plaça del Doctor Robert, sota la Marquesina, perquè vinguin a signar els seus llibres i de passada perquè tinguin contacte directe amb la gent, que això creiem que també és important, que la gent vegi que els autors no són éssers raros, sinó que són persones normals i que s'hi poden parlar i s'hi poden conversar, que a vegades una mica hi ha aquesta sensació. A més, amb motiu de la Diada, al vestíbul de l'Ajuntament es faran lectures de textos de Pere Calders de 10 a 12 del matí i de 5 a 7 de la tarda. Dilluns és Sant Jordi i, com ja hem dit, aquest any les parades estaran situades al passeig de la plaça Major. Allà es podran comprar llibres d'autors sabadellencs com aquests. Ciutat d'espies, de Jordi Soler. Llegir la signatura, de Maria Teresa Graells. En Pipo patina amb en Trobi, de Josefina Truquer. En su nombre, de Cristina Moragas. Sirius 4, d'Alfons Mallol. El amante de la luna, de Jordi Balaguer. Antoni Ferrés i Sabater, tal com l'hem conegut, de Manuel Foraster. Un parell, quilos i quilos de Sant Jordi, i Quic-Quiriquic, de les germanes Núria i Roser Llunell. Tots aquests autors estaran signant llibres a la plaça Doctor Robert. L'escriptora i periodista Empar Moliner va presentar a Sabadell el seu llibre, La col·laboradora, una novel·la que té com a protagonista una dona de 45 anys separada i amb una nena petita. Després de 12 anys, Moliner ha tornat a la novel·la. És una novel·la escrita en primera persona que es diu La col·laboradora perquè és la història d'una dona que escriu llibres per encàrrec, d'aquests llibres que estan fets per un negre, però el negre firma el llibre. És a dir, són llibres en els quals l'autor, de veritat, surt com a col·laborador. Moliner assegura que no es tracta d'una autobiografia, sinó d'una història que ha viscut de prop. Això m'ho diu tothom, diu, segur que hi ha algunes històries que són teves. Jo ara tinc una cosa pensada pel pròxim llibre que faci. Diré que és una història autobiogràfica i llavors tothom em dirà, segur que t'ho inventes, perquè jo encara que digui que no és veritat, doncs tothom em diu que segur que sí. Hi ha coses que conec de prop d'aquesta història, les drogues, l'alcohol, però no és la meva història. Segons l'escriptora, el públic a qui s'adreça aquesta novel·la és un públic intel·ligent. Ostres, quan diuen quin és el teu lector ideal, penso, gent intel·ligent. Jo me'ls imagino espectaculars, gent intel·ligent. La presentació del llibre va anar a càrrec del periodista cultural Ricard Ruiz, al Casal Pere IV. Després de l'acte, Empar Moliner, autora també del recull de contes T'estimo si he begut, va signar exemplars del seu llibre. Aquest dijous s'ha presentat la 59a edició de la Festa de l'Esport de Sabadell, on s'ha proclamat l'esportista i l'entitat més destacats del 2011. Els 10 esportistes finalistes són Marc Jané, Gemma Band, Sandra Santanyes, Laura Balet, Judit Ignacio, Esther Núñez, Ashwin Wildeboer, Miquel Blanchard, Maria del Carmen García Godoy i Matilde Ortiz.
La Festa de l'Esport el que pretén, en definitiva, és retre un homenatge a aquelles entitats i aquells esportistes que durant la temporada anterior, en aquest cas durant l'any 2011, van destacar en la seva particular disciplina, en la seva particular activitat. I les 10 entitats esportives, aquestes: Joventut Atlètica, Motor Club, Club Esportiu Sant Nicolau, Centre d'Esports, Unió Excursionista de Sabadell, Unió Subaquàtica, Associació Esportiva Candeu, Cercle Sabadellès, Club Tenis Sabadell i els Falcons. Hi ha milers de persones de totes les edats, de tots els sexes, condicions, creences, religions, que a la ciutat de Sabadell estan practicant un esport, que estan fent ara mateix esport. El Club Natació Sabadell rebrà un homenatge especial, ja que per la seva magnitud, el nombre de socis, la diversitat d'activitats esportives i les fites, no participarà al premi a la millor entitat. També, tant el Club Escac Sabadell, amb 75 anys d'història, com el Club Esquaix Malibú, amb 25, seran premiats amb el premi Grupo Bendex Catalunya, en homenatge al seu aniversari. Individualment, seran premiats amb el Premi Fundació Club Natació Sabadell, Josep Prat Castellet, Maria Dolors Canals i Santi Vidal Carner. A banda d'aquests premis, al llarg de la gala es lliuraran d'altres. La Festa de l'Esport tindrà lloc el proper dijous 26 d'abril a 8:45 del vespre al Teatre Principal. Twins Editorial és la proposta emprenedora de dues bessones sabadellenques, la Núria i la Roser Llunell. Es tracta d'una microeditorial que neix amb la intenció d'ampliar el catàleg de teatre infantil i contes il·lustrats. Pretén oferir textos teatrals adaptats als nens i també adreçats a professors i pares que vulguin ajudar els més petits a muntar les obres de teatre. De moment ja compten amb 3 títols, 2 obres de teatre, Quiquiriquic, amb una introducció de Joan Oller, i Quilos de Sant Jordi, amb el pròleg de Josep Maria Tortajada, així com un conte infantil inspirat en la seva pròpia experiència com a bessones, titulat Un parell. I tothom m'animava bastant a dir, hòstia, que això que fas està bé, podries editar-ho. I vaig anar voltant per editorials, ho anava ensenyant i la gent deia que sí, que els agradava molt, però que no hi havia diners com per destinar a fer teatre infantil, no ho veien gaire clar. I bé, un dia amb la Roser vam decidir, doncs escolta'm, i si ens ho fem nosaltres i creem una editorial i així va ser. És a dir, són obres de teatre pensats perquè les representin els nens, nens d'entre 6 i 12 anys. En el llibre, a part de l'obra de teatre, porta una unitat didàctica enfocat als professors, als mestres, als pares, per ajudar a muntar l'obra de teatre. Bé, les obres de teatre, normalment quan les escric, jo tinc els alumnes que tinc, normalment són grups de 12 a 13 nanos, i m'agrada que tothom, més o menys, tingui la mateixa quantitat de paper. I ja quan escric les obres ja les escric pensant en això, que tothom tingui el mateix protagonisme, perquè així tothom se sent implicat en el projecte, en la mateixa importància. I vaig pensar que era una molt bona idea, que podia funcionar bé, que era una cosa que a ella li feia molta il·lusió i a mi em semblava una cosa que no, un producte que no hi era al mercat tampoc, que podíem doncs, funcionar bé i doncs, he fet la part més de suport de temes més burocràtics i ajudar a muntar una mica més la comercialització. Twins Editorial es donarà a conèixer aquest Sant Jordi amb una paradeta pròpia al passeig de la plaça Major de Sabadell. També es poden trobar les seves publicacions a la llibreria tècnica, la Llar del Llibre, a Bacus i a La Mirada.